Comprensió oral. Cicle superior. Text 1. El misteri del parc de la Font Màgica. Cada tarda, en Marc i la Laia es trobaven al parc de la Font Màgica, un indret ple d'arbres centenaris, camins serpentejants i bancs de fusta on la gent llegia o parlava en veu baixa. Era un lloc especial per a ells, un refugi on podien deixar volar la imaginació i inventar històries fantàstiques. Una tarda de primavera, després d'un dia especialment calorós, els dos amics van decidir explorar un racó del parc que no solien freqüentar. El terra estava ple de fulles seques i el silenci només es trencava amb el cant suau dels ocells. De sobte, en Marc es va aturar. «Mira això», va dir assenyalant un mur cobert d'heura. Enmig de les branques entrellaçades, es podia distingir la silueta d'una porta de fusta molt antiga. Semblava haver estat oblidada durant anys. En Marc i la Laia es van mirar, emocionats per la troballa. «Creus que podem obrir-la?», va preguntar a la Laia amb un somriure d'intriga. En Marc va recolzar la mà sobre el pom rovellat i el va girar lentament. La porta es va obrir amb un grinyol llarg i profund, com si feia segles que ningú no la movia. Darrere hi havia un camí estret de pedres que semblava conduir cap a un bosc més dens i desconegut. Però el més sorprenent era que petites llumetes daurades suraven a l'aire, il·luminant el camí com si fossin estels enmig de la foscor. Amb el cor bategant d'expectació, els dos amics van fer un pas endavant. A mesura que avançaven, l'ambient es tornava cada cop més màgic. L'aire feia una olor dolça i desconeguda, semblant a la mel i les flors de taronger. De sobte, van sentir uns murmuris suaus que semblaven provenir dels arbres mateixos. Era com si el bosc els parlés en un llenguatge antic i misteriós. Després de caminar uns minuts, el camí es va obrir en una clariana envoltada d'arbres immensos amb troncs torçats i fulles que brillaven amb reflexos platejats. Al centre de la clariana hi havia una font de pedra d'on brollava aigua cristal·lina. Però el més sorprenent era el que hi havia al seu voltant, petites criatures alades, semblants a llums flotants, dansaven al ritme d'una melodia suau i harmoniosa. En aquell moment, una d'aquelles criatures es va acostar als dos amics. A mesura que s'apropava, la seva forma es va fer més nítida. Era un petit ésser d'uns pocs centímetres d'alçada, amb ales transparents i un rostre serè i somrient. «Benvinguts al regne de la Font Màgica. Feia temps que us esperàvem», va dir amb una veu suau però clara. En Marc i la Laia es van mirar, bocabadats. Com era possible que els estiguessin esperant? Qui més vivia en aquell lloc? I el més important, havien fet bé d'entrar-hi? En aquell moment, una altra porta de fusta, aquesta coberta de símbols estranys, es va obrir davant seu. Alguna cosa els deia que aquella aventura tot just acabava de començar. Moltes gràcies. Fins aviat.